Estem parlant, recordem, amb l'Ivan Luengo, que ja fa molts anys que es dedica al món de la interpretació. De fet, ha treballat en grans projectes i el primer en el que vas treballar va ser l'anunci de Danonino, que vas fer només quan tenies 5 anys. Com et vas adonar que et volies dedicar al món de la interpretació després d'això? Perquè jo amb 5 anys em diuen que he de fer un anunci i jo no sé ni parlar, no? Correcte. La veritat és que l'anunci va ser una mica... no me'n recordo. Vale. Jo tenia 5 anys, me'n recordo que estàvem nens, jugàvem i no et donaves compte que et gravaven, no és com ara, no? Era molt divertit, però bueno. I ara també em diverteixo, però òbviament tens una mica més de consciència del que fas, no? I també està guai perquè et dones compte del que fas i t'agrada encara més, no? I després a partir d'aquí vaig fer el meu primer projecte, que va ser A 3 metros sobre el cielo, i allà em vaig adonar compte una mica de que m'agradava més el tema pel·lícules que no anuncis. Ara que parlaves de que vas fer el teu primer projecte més gran, A 3 metros sobre el cielo, interpretant a H, Mario Casas de més petit, després de fer alguns anuncis com Blanc Jarón o Planeta de Agostini, que també n'hem de fer referència, t'hem de dir que nosaltres fa just 3 programes, 3 entrevistes, vam tenir el Gerard Oms de convidat, que és el seu coach actoral, i va ser el director de la pel·li Molt lluny, i també el seu coach actoral a No mataràs, per al qual va guanyar Mario Casas el Goya. Llavors, ens agradaria que ens expliquessis què va significar per tu compartir el projecte amb Mario Casas i alguna anècdota de l'experiència. Bueno, al final, jo el que em va agradar és que al final t'incluïen una mica, no? Com en el personatge que jo vaig fer va ser un dia, no era molt, jo només estava a la platja i deia hola, ja està, però al final m'agradava com era la família, no? Era com una família aquell equip. També he de dir de la pel·lícula de Molt lluny que està molt bé, me l'he vist, és espectacular. Mario Casas està superbé i em va encantar. Em va encantar. Llàstima que no s'ha portat un dels premis, però ja és un gran premi haver estat nominat en els Gaudí. Seguim amb la teva trajectòria. Més tard, l'any 2013, vas ser escollit per fer de Lleó a la sèrie de Polseres Vermelles, el gran Lleó, el protagonista, quan era petit. Què ens pots dir del rodatge? Com va anar? Doncs mira, el que et puc dir és que aquest rodatge em va passar en un moment de la meva vida on jo ho estava passant una mica malament. La meva àvia se'n va anar per al càncer i llavors em tocava una mica aquesta història, no? I jo, al final era petit, no em donava compte, però sí que és veritat que em va ajudar una mica a com fer un homenatge al que va passar a la meva àvia i va ser molt bonic. I a més amb l'Àlex Moner i el mateix, és com en els projectes que he estat ha sigut com una família, al final sempre ha sigut el petit, no? I ha estat molt guai, ha estat molt guai. Ja que estem parlant d'una escena... vas fer 2 capítols a la sèrie i dins d'ella hi ha una escena que a mi no se'm treu de la memòria ni tan sols quan me la vaig veure per primer cop, que ja fa molts anys. Anem a recuperar aquesta escena de l'Ivan Luengo. Com estàs, nano? Sempre que et trobo estàs plorant. Què hi fas a la planta d'adults? Què t'has perdut? La meva mare està molt malalta. No vas dir res més. No calia que diguessis res més. Quan estem per la vida d'una mare, les llàgrimes fan una olor molt diferent. Doncs moltíssimes felicitats, Ivan, perquè que ja siguis tan petit i siguis capaç de fer aquestes escenes dramàtiques amb una veritat interpretativa tan fort, diu molt de les teves capacitats com a actor des que eres tan petit. Diries que és el drama el teu punt més fort? Jo diria que el drama és el que més ha passat per la meva vida perquè al final no he tingut una vida fàcil, ha sigut complicat. Al ser petit, haver d'anar a diferents llocs a treballar i a jugar, no a treballar, perquè per mi és jugar. Però no, jo per mi puc fer qualsevol cosa, estic obert a qualsevol cosa, m'agradaria fer personatges molt diferents del que he fet i estic encantat de tot el que m'arribi, la veritat. En la teva entrega com a actor també demostra la
amb el compromís que tens amb els papers. I com hem vist, el rodatge va exigir-te rapar-te el cabell perquè interpretaves el lleó la primera vegada que li detectaven càncer, que a causa de la quimioteràpia provoca la pèrdua del cabell. I li vas donar importància en el moment d'haver-te rapar el cabell sent tan petit o simplement a la sèrie estaves disposat a tot, com ens has dit ara? La veritat és que no. La veritat és que no, perquè, mira, tinc una anècdota que a mi m'agradava, fins i tot quan em van rapar, jo em vaig afaitar després. Apa! Perquè m'agradava estar així. Perquè era com... Ho sentia tant d'haver viscut la meva família això i dic, haig d'estar un temps amb això, saps? I Sí. jo em rapava a mi mateix. Senties connexió amb el teu personatge, amb les anècdotes de la teva família? O No l'experiència sé, que al vivies final, en un moment? no sé si connexió perquè jo era molt petit i és com el que vols fer, no? Dius, no, jo vull estar així, saps? I vaig estar durant uns mesos, així, 5-6 mesos, que em rapava. Sí. Que curiós. Sí. Clar, i hem de saber que a partir d'allà no vas parar a fer coses. O sigui, el 2014 va ser el Reinaldo Aida. El 2016 vas fer d'Adrià Ramos a Nit i Dia. El mateix any, 2016, vas fer de Marc El Pregón, la comèdia d'Andreu Buenafuente, i l'any 2017 vas fer el personatge de Juan a la pel·lícula Nieve Negra, de Martín Odarà. En aquest vas haver de viatjar a l'Argentina i a Andorra per rodar al costat de nou de Miquel Iglesias, amb qui vas fer Polseres Vermelles. Com en el rodatge d'aquesta pel·lícula? Perquè suposo que, tot i que segur que et van cuidar, com estaves dient, que eres el petit, al gravar-se les escenes de neu devies passar un fred important, devia ser una experiència diferent. Com ho recordes? Al final, sempre et cuiden molt, vale? Amb calentadors i tot. Sí que és veritat que és una pel·lícula que va tenir una mica d'escenes complicades, tema de fred, tema d'estar a la neu... Bueno, ja no sé si l'heu vist, però si la veieu estic bastant a la neu, vale? I, bueno, però al final et cuiden molt i intenten que no passis fred, que estiguis allà bé, i res, ho vam passar molt bé, a Argentina molt bé, la veritat, em va agradar molt, i bueno, la veritat és que molt content. Justament per aquestes escenes a la neu et comentàvem lo del fred, perquè qui hem estat a rodatges sabem que des de que es diu motor fins que realment es grava passa moltíssima estona on la gent agafa fred perquè ja no pot estar amb les mantes i amb tota la pesca, no?